Ho has portat? Sí, sí. Hem de fer-ho ràpid i dissimulat, eh? Sí, sí, sí. Estàs preparat? Sí. Jo tinc material nou del bo. Nou? Sí. Qui te l'ha donat? Què el passa? Estàs bé? Ah, ixe. Ixa? Ah, ixe! Que jo també l'he intercanviat. Hem de fer-ho dissimulat, eh? Que no poden cridar l'atenció. Qui comença, tu o jo? Tu. Jo? Vale. No, espera. Tu també portes material de primera, no? I a veure. És diferent, eh? Sí? Però no es consumís tant... Però està en el mercat. Ah, l'exclusivitat també és El prèmia. pegó un bon viatge i no me l'han consumit 3 persones. 3. A veure, el meu l'han consumit unes quantes més, eh? Però no sé, és com que... És difícil que entre bé, tu saps? Que s'entenga. La poesia és el que té. Oh, poesia! Ara vaig jo. Sí. Però és molt millor, eh? Sí? Teatre publicat.